Josep Quevedo, de Berga. El 31 d'octubre hi ha convocada vaga general per CGT. Quins motius hi ha per anar a la vaga? Els motius que n'hi ha per anar a la vaga són simplement un. És a dir, la CGT té l'obligació moral i tant l'obligació per acord i mandat de congrés de sortir una vegada ja sola. És a dir, agafar la majoria d'edat. Comença a ser hora que tinguem una mica de capacitat per fer el que som capaços d'arribar. Això sí, hem que ser conscients de la nostra capacitat. Però això no vol dir que ens tinguem que quedar a casa perquè la nostra capacitat, a la millor no és tota la que nosaltres voldríem. Per tant, què diries a la gent que està treballant en precari o està a l'atur de cara a aquest 31 d'octubre? A la gent li diria que facin el que pugui. Si es veuen en situació que poden anar a la vaga, que hi vagin. Però si la seva situació és tan alarmant que pràcticament podia suposar el seu despido o perdre el lloc de treball perquè no tenen més lloc on agafar-se, senzillament que prenguin la decisió concreta en aquest cas. Per tant, més enllà de l'acció individual, creus que hi ha motius suficients per tal de convocar aquesta vaga general? Motius n'hi ha moltíssims. No parlem de retallades. Tenim que començar a ser conscients. No és que ens retallin, és que ho trobaran tot. Com es diu en castellà, no lo van a quitar todo. Pues comencem a dir-li a la gent que els tiros van per aquí, que no són simples retallades. És a dir, que tard o d'hora ells tenen l'objectiu de deixar-nos pràcticament en pilotes.